L'aigua. Dos àtoms d'hidrogen i un d'oxigen que tenyeixen el planeta sencer. Motiu de guerres i conquestes. Rega els camps i corre pels nostres vasos sanguinis. Ens connecta amb el passat i amb la vida. És el nostre recurs més preuat i del qual depèn el nostre futur. Per això l'anomenem l'or blau. Amb motiu del seu 20è aniversari, l'Agència Catalana de l'Aigua ha portat al Palau Robert de Barcelona una exposició que posa en valor tot l'esforç que hi ha darrere d'un gest tan senzill com obrir una aixeta, un espai on reconèixer l'aigua, comprendre la seva complexa gestió i transmetre els reptes d'escassetat i emergència climàtica que tant ens afecten. L'exposició utilitza com a fil conductor el principi de tot diàleg i coneixement, les preguntes. En el transcurs de les sales, aquestes preguntes guiaran un viatge amb experiències emotives, didàctiques, profundes i participatives. Començant amb una de tan senzilla com «Què és l'aigua per tu?». Una instal·lació interactiva on entendre les infinites cares del nostre bé més preuat i del personal el més immens. Quanta aigua hi ha realment al planeta? La quantitat total són 1.386.000 milions de litres, dels quals el 97% és aigua salada i només el 3% aigua dolça. D'aquest 3%, menys de l'1% correspon a l'aigua dolça que trobem a l'atmosfera, rius, llacs i embassaments i només un 0,007% està disponible per al nostre ús. Tot això ens obliga a preguntar-nos com arriba fins a nosaltres? Gràcies a l'esforç de moltes persones i a una complexa xarxa d'infraestructures i tecnologies, aconseguim connectar l'aigua des del seu origen fins al seu destí, sigui domèstic, industrial, agrícola o ambiental. En el cas de Catalunya, aquesta realitat és doblement complexa perquè el territori es divideix en dues conques. La interna, corresponent als rius que neixen i desemboquen dins del territori català, i la intercomunitària, que abasta els rius que travessen més d'una comunitat. Catalunya és un país de sequeres, per això hem de ser especialment eficients i sostenibles, tenint cura de les fonts tradicionals i impulsant les fonts alternatives d'aigua, sempre mantenint l'equilibri entre l'aigua que prenem de la natura i la que hi retornem. I tota aquesta gestió com es fa? Bé, es tracta d'una gestió col·laborativa entre les administracions, el sector econòmic i la societat. En la nostra factura trobem el cànon de l'aigua, un impost ecològic que s'aplica en funció de la quantitat d'aigua que consumim i que serveix per pagar tots els serveis del cicle de l'aigua. Catalunya és, de fet, un país pioner en el consum responsable i eficient de l'aigua. Barcelona, per exemple, és referent a Europa. No obstant això, la clau no només és tancar l'aixeta. Gastem la major part de l'aigua de manera indirecta a través dels nostres hàbits de consum, alimentació i transport. Això és el que coneixem com la nostra empremta hídrica. Les decisions de consum que prenem aquí i ara tenen conseqüència directa en el nostre futur proper. Per això hem de preguntar-nos com aturem la crisi de l'aigua. La llista de problemes és llarga i de difícil solució. Superpoblació, escassetat, contaminació, inundacions, escalfament global... D'altra banda, adaptar-se a l'entorn tantes vegades com sigui necessari és part de l'essència humana i potser la nostra font d'esperança més fiable. Aquest és el moment, doncs, de treballar de forma individual i col·lectiva per trobar i promoure noves maneres d'utilitzar i consumir l'aigua. Per preservar i protegir, en definitiva, la nostra font de vida.